I bé, dins de l'Hoy por Hoy, en una entrevista més, avui tenim el gust de tindre nosaltres als nostres estudis a Ramsès Ripollès, per una banda diputat provincial i també per altra banda portaveu del PSOE de Morella. Bon dia, què tal? Molt bon dia, encantat d'estar així. Bueno, ja mai havia tingut l'oportunitat de fer una entrevista, de fer-vos una entrevista, i crec que és interessant i una bona oportunitat per parlar de diverses coses, no solament coses a nivell de Morella, sinó coses també a nivell provincial. Hem vist com pràcticament ahir se va aprovar els pressupostos en el vostre vot en contra, no, dels pressupostos de la Diputació. Conta'm un poquet a priori com està anant aquest tema. Sí, bueno, és un tema de màxima actualitat. Ahir mateix teníem el pressupost, el ple d'aprovació del pressupost per part de la Diputació. I bueno, el primer que se va veure, ja veníem advertint-ho des del grup socialista, pues és la falta, per un costat, de diàleg i sobretot de compromís de recolzament en els pobles, no? No va obtindre cap suport de cap altre grup, el Partit Popular, i des del grup socialista nosaltres hem mantingut una oposició frontal per una qüestió molt clara, que és el fons de cooperació. Ens pareix intolerable, injustificable que el pressupost de la Diputació hagi eliminat este fons de cooperació d'eixida en aquest pressupost, i que a més això se sume a que fa ben poquet vam tindre la cimera d'alcaldes, és a dir, aquest encontre dels més importants durant la legislatura que té la presidenta de la Diputació en el conjunt d'alcaldes i alcaldesses de la província, i ahir no se va fer en cap moment cap menció a la intenció de que el pressupost de la Diputació contemplara una partida de 0 euros per al fons de cooperació, no? Per això ens pareix molt negatiu i molt preocupant. Per a la gent que s'està escoltant i s'està veient i escolta el tema del fons de cooperació, que sé que vosaltres vau votar en contra de que no s'aprovaran els pressupostos, a nivell municipal, a nivell de ciutadà, com afecta que dins de la partida n'hi havia 0 euros per al fons de cooperació? Sí, t'agraeix la pregunta perquè, clar, molta gent de la que ens estigui veient i escoltant pot pensar això del fons de cooperació, en què ens afecta al dia a dia, en què afecta als municipis. El fons de cooperació, n'hi ha que recordar que és una línia de diners que va crear en el seu moment la Generalitat presidida per Ximo Puig, que són una transferència directa que se fa als municipis. Ahir se va instar a les diputacions a que també participaren, i així n'ha sigut fins ara, i per tant són una línia de diners incondicionats que tenen tots els municipis, tratant-los com a administració major d'edat que són, per a que destinen els diners a allò que creguen més prioritari. El fet de que el pressupost de la Diputació hagi eliminat i contemple 0 euros en eixa partida afecta molt significativament, sobretot als municipis xicotets. Jo vos puc contar casos, a més, en el diputat provincial del Partit Judicial de Morella, de la comarca dels Ports, vos puc contar casos i problemàtiques que se poden trobar municipis que ja s'estan trobant a l'hora de realitzar precisament el pressupost del 2025. El cas de Castell de Cabres podríem dir que és el més perjudicial, per dir-ho d'alguna manera, perquè el fons de cooperació suposa molt més del 50% del seu pressupost. Per tant, això impossibilita que aquest ajuntament, com altres, no puguen tindre eixos diners que abans sí que han tingut per a destinar-los per als serveis del dia a dia, dels seus pobles, per a fer front a tot el que falta en el dia a dia o per plantejar també inversions. Per tant, el mal ja està fet. El mal, aprovant aquest pressupost com s'ha aprovat, per als municipis, especialment els més xicotets, ja està fet, perquè no podran pressupostar aquesta partida. El Partit Popular està prometent que durant l'any vinent, utilitzant els remanents i altres mecanismes, ficaran en marxa el fons. Això esperem, però com ahir va dir el nostre portaveu en la Diputació, Samuel Falomir, el mal ja està fet, i això és el que veníem advertint, i això és la màxima que hem ficat per a aquest vot en contra, perquè, com diem, és molt greu i denota una falta de suport directe als municipis que en els últims anys s'havia aconseguit, perquè, repeteix, són diners directes que van als ajuntaments sense cap tipus de condicionant, i que els municipis puguen prioritzar ells mateixos allò que
allò que volen, i estem parlant per al conjunt d'ajuntaments de la província de Castelló de 14 milions, 14-15 milions els que estan en joc com a mínim per a este proper any, i això són molts diners, i com dic, per als més menuts estem parlant en alguns casos de més de la meitat del seu pressupost. Parlant de temes polèmics com el del pressupost, no? Hem vist com estos dies en el darrer ple de l'Ajuntament de Vinaròs es va aprovar el sortir la localitat de Vinaròs de la taula del Sénia per diverses qüestions. Una d'elles exposava el vicealcalde de la localitat, Juan Amat, que era perquè la major part del pressupost anava destinat a caràcter de pagar sous o pagar personal, no? Estàvem d'una dotació d'uns 600.000 euros més o menys del pressupost total, i dia el vicealcalde que és 18.000 euros, només 18.000 euros del pressupost total s'havien invertit en actuacions i que no tenia res que veure en Vinaròs, no? En esta problemàtica, en esta polèmica que s'ha generat, què opineu des de la vostra perspectiva? Bé, sí, jo seré molt clar. Jo crec que és un error històric. Crec que aquestes paraules també va utilitzar el portaveu socialista i el company, no, Guillem Alsina. És un error històric el que han dut a terme el partit de Vinaròs Independent, el Partit Popular i Vox, no? Crec que és una mala decisió per moltes raons, però la primera de totes és que el que estan dient, a més, és mentira, no? Jo crec que aquesta visió de dir que Vinaròs aporta molt més de lo que recibeix, això és fals. Entre altres coses, és fals per aquesta visió que tenen de falta de lideratge també territorial, de col·laboració en altres municipis. Jo he tingut el privilegi, no, per dir-ho així, de ser inclús un any president de la taula del Sénia. Jo crec que s'ha aconseguit molt en estos més de 18 anys d'història, inversions en camins rurals, en tema d'industrialització. Precisament Vinaròs va ser el municipi que va tindre més ajudes gràcies en el seu moment al suport del govern Zapatero, però sobretot jo crec que hem de mantenir aquests ponts de cooperació en els municipis veïns de Catalunya, i especialment Vinaròs. Especialment Vinaròs per la població que té, perquè és el poble més gran de tot este territori, que tenim molts de problemes comuns, que tenim molts de reptes, i com va dir també els meus companys socialistes d'ací de Vinaròs, de segur que totes les institucions, totes les ferramentes, no, que ens dotem per a fer projectes en comú sempre tenen coses a millorar, i la taula del Sénia, evidentment, però crec que hi ha que plantejar-ho en el diàleg, d'una forma constructiva, i crec que Vinaròs, a més, hauria de tindre un paper de lideratge de tot este territori, que evidentment en el govern actual ho estan demostrant també en altres qüestions. Hi ha una falta d'aquesta visió de potenciar tot este territori, de potenciar Vinaròs, que és evident, no? Jo lamento aquestes decisions, i crec que és un error garrafal, i sobretot per part del Partit Popular. Antes també parlàvem de la Diputació, no? Jo crec que és una falta evident de diàleg i de soberbia moltes vegades a l'hora de prendre aquestes decisions. Jo crec que la taula del Sénia ha generat grans projectes. Com dic, crec que entre tots hauríem de treballar per a que tinguera la força que se mereix i les millores que calguen implementar, però crec que sortir-se d'aquestes formes com ho ha fet o ho pretén fer, millor dit, l'Ajuntament de Vinaròs, jo crec que és un error garrafal. En parlar de temes fora de Morella, anem a endinsar-nos un poquet en el tema Morella. M'agradaria que ens pogueres fer també una mena de balanç, no? Des d'aquest any i mig de legislatura, com està anant el lideratge per part de l'alcalde a la localitat de Morella, no? Bé, portem, com tu dius, pràcticament any i mig de legislatura, en el cas de Morella en un govern en minoria del Partit Independent, en sols 4 regidors, i com vam advertir des del primer moment que se van negar a qualsevol tipus de col·laboració, i jo lamento aquesta falta de diàleg, cooperació que estem tenint. Com vam advertir, el que estem veient en aquest any i mig és una falta de capacitat d'obtindre recursos, de com això disminueix l'activitat socioeconòmica del municipi, i precisament en aquest any que estem a punt d'acabar, un any que a més per a Morella ha sigut important, en el sexenni, que s'ha fet un grandíssim sexenni, com no podia ser d'altra manera, gràcies a tots els veïns i veïnes,
però en canvi veiem que possiblement tanquem un dels anys en menor inversió, en menors projectes per al municipi liderats per l'Ajuntament, en menor activitat cultural i de potenciació turística, i això ressentix el que és l'activitat socioeconòmica del municipi. Estem a punt de tancar l'any sense haver aprovat un pressupost municipal, cosa que és responsabilitat absoluta de l'equip de govern. És incomprensible perquè això al final constrenyix la capacitat de gestió de l'Ajuntament, i a hores d'ara, quan ja tindríem que estar aprovant el de l'any 2025 perquè pogués entrar en vigor a principis d'any, no tenim cap notícia ni hi ha cap perspectiva de que s'aprovi tampoc. Per tant, en una visió de preocupació, perquè veiem com les associacions, per exemple, no tenen activats els convenis i estem a punt de finalitzar l'any. Algunes estan passant per situacions complicades, i crec que l'Ajuntament, i més en poblacions de menor població i que vivim a l'interior, en totes les dificultats que això comporta, al final ha de ser un motor de tracció d'activitat que des del nostre punt de vista ara no veiem, i trobem a faltar, i això està ressentint en serveis. Veiem com alguns serveis també s'estan perdent o posant en dubte, també per part de la Generalitat Valenciana. Sense anar més lluny, ahir vam denunciar una situació que ens pareix molt greu. Vam conèixer com hi ha una amenaça clara de la Generalitat Valenciana en què se pugui eliminar el grau de formació professional que tenim en aquests moments a Morella, i al respecte hem conegut també com des de finals de l'octubre se va mantenir una reunió on va participar també l'Ajuntament, i la seva resposta per part de l'alcalde i la regidora que estaven en aquesta mateixa reunió, on la Generalitat, com dic, va amenaçar d'eliminar d'una manera molt clara aquest grau de formació professional, la resposta ha sigut el silenci. Creiem que davant d'aquestes qüestions d'uns serveis educatius que suposen tantíssim per al nostre municipi, estem parlant de que la FP per primera vegada a Morella se posa l'any 2022 gràcies a la col·laboració amb la Generalitat en el centre, que ha fet un treball espectacular. En aquests moments tenim 40 alumnes en aquest grau mitjà de guia en el medi natural i temps lliure, una formació, a més, referent en quasi tot el País Valencià, perquè hi ha molt poca oferta, però s'ha demostrat, i gràcies a tot aquest treball, que hi ha 40 alumnes. Fixeu-vos això el que suposa per a una població com Morella, per a un institut que està al voltant d'uns 200 alumnes, estem parlant que el tant per cent és molt elevat, el professorat i demés. I clar, són situacions que el que no podem compartir és este silenci, esta compenetració de no atac en el Partit Popular, perquè és qui governa a la Generalitat Valenciana. Nosaltres no ho entenem així. Crec que l'Ajuntament ha de ser el primer defensor d'estos serveis, i no podem permetre que en l'interior perguem serveis, sinó tot el contrari. Jo crec que hi ha que protegir-los, i com hem dit, ahir mateix vaig sol·licitar un ple extraordinari per a que puguem aprovar una moció de recolzament inequívoc en este mòdul de formació professional que la Generalitat ha amenaçat, com dic, d'eliminar-lo. I crec que en aquestes qüestions se demostra la famosa lluita fora del despoblament, en l'estar al costat dels municipis, al igual que, per exemple, parlàvem abans de la Diputació. Crec que no pot dir que volen ser l'Ajuntament d'Ajuntaments i el primer que fan és carregar-se el fons de cooperació. També, per exemple, en aquest sentit, jo li demano a l'alcalde de Morella que també batalli el fons de cooperació, perquè això no és una qüestió de partit, sinó que és una qüestió de municipis. I, com dic, en aquesta decisió de la Diputació, el primer que fa és atacar a la línia de flotació de molts de municipis en aquesta cooperació. Per tant, com dic, un any que ens preocupa la paralització, la falta de capacitat d'obtindre recursos, i que això afecta el dia a dia del municipi. Una pregunta que sempre faig pràcticament als alcaldes, a la gent d'oposició: què preveu des del Partit Socialista de Morella que passe en aquests anys que queden de legislatura, que encara queden quasi 3 anys de legislatura, que vaiga millor o que vaiga pitjor la localitat de Morella?
Home, jo també vull destacar una cosa ben positiva per a Morella, en la qual hem lluitat moltíssim, no? I que a més mos afecta. I aquí estem parlant també de coses territorials com són les comunicacions. Un projecte que alguns posaven en dubte, inclús van anunciar que no s'anava a portar a terme, que eren promeses incomplides per part del Partit Socialista, pues tot el contrari, és la Nacional 232, no? En estos moments també aprofito estar així avui a Vinaròs perquè tinc molta relació amb molta gent de Vinaròs i em pregunten com van les obres de la carretera d'eixe tram i a xicotet que ens falta, pues van en marxa. Ara mateix, que fa poques hores que he passat per allí, s'està treballant i com dic, que és un compromís inequívoc del govern central en acabar este projecte, com ho va ser el Port de Querol, que estem parlant entre les dues obres de més de 80 milions d'euros d'inversió i les obres van com estan previstes, i jo lamento que moltes vegades a projectes estratègics per a tot el territori que se fiquen en dubte d'estes maneres quan és totalment fals. Vull dir, res més lluny que la realitat, no? Com se sol dir al meu poble, no hi ha res més fort que el fet. Doncs ahí estan, no? Eixa Nacional 232, que jo crec que són projectes d'eixos que canvien la vida a les persones, no? Al final, el nou Port de Querol mos ha canviat en certa manera la vida, sobretot a la gent, si m'ho permeteu dir-ho així, a la gent que vivim allí dalt, no? Que vivim en Morella, en tota la comarca dels Ports, per estar més prop, no? de la resta de comarques veïnes on tenim tants de serveis, no? A part d'això, tu dius, què esperem? Home, jo el que sí que desitjaria és que puguem tindre una major voluntat de diàleg i cooperació que no estem trobant en aquests moments, no? A qualsevol plantejament que fa el Partit Socialista ens trobem un mur al davant sense cap tipus de diàleg, en una col·laboració, com dic, partit independent, el PP més que evident. No hi ha format un govern, no hi ha una coalició de govern, però és inequívoc, no? El sosteniment d'aquest govern en minoria, i que al final siguin conscients de que sols en 4 regidors portar endavant un ajuntament com el de Morella, en tot el que suposa, en tots els serveis que no es poden permetre el luxe de perdre, com alguns s'estan debilitant, crec que requereix d'una major compenetració i una major col·laboració, no? Per part nostra, la mà estesa, això sí, sent molt exigents, com dic, en tots els serveis i en totes les coses que Morella ha aconseguit fins ara. Morella està posicionada a nivell turístic gràcies al treball de fa molts anys. El sector primari també és clau, les comunicacions, com dia, és un tema fonamental, i en això hem d'anar treballant. Crec que per part del govern d'Espanya ja se va aconseguir fa anys que el tema de la lluita front al despoblament estigui en l'agenda diària, i ara el que sí que estem veient que la Generalitat això ho està abandonant. I crec que això és molt simptomàtic de la situació en què estem. També hi ha que ser conscients este any que ve de les dificultats que poden hi haver degut a lo que acaba de passar també en València, que des d'ací aprofito per a tindre un missatge de suport a tota la gent que encara està sofrint i a tota la gent que està al capdavant dels ajuntaments, perquè crec que estan demostrant aquesta política de proximitat lo necessària que és, i tots sabem que caldrà volcar molts de recursos, però crec que també hem de ser conscients de llançar un missatge de que això no pot anar en detriment d'aquest suport que sobretot necessitem aquestes comarques d'interior i en tants de reptes que tenim per al futur. Jo crec que en això ens hem de marcar unes línies molt clares, ja no sols com a municipi, sinó que com a comarques, com a esta província que, sense anar més lluny, jo crec que el millor exemple el tenim la relació comercial, social de tot tipus que tenim els ports, l'Alt del Baix Maestrat. Jo crec que això ha de ser estratègic, i ahir n'hi ha que sumar. Antes parlem de la taula del Sénia, la taula del Sénia és un mecanisme, però n'hi poden haver molts altres, i crec que des del Partit Socialista això sempre ho hem cregut, i això també demanem a la Diputació de Castelló, que hi hagi una major cooperació, perquè al final tenim molts de reptes en comú, i el que no volem i el que ens preocupa és que se pugui tornar a èpoques passades,
que també és una mica el que ens refleja el pressupost de la Diputació, no? Èpoques passades on el clientelisme, on quasi que era una mena de pleitesia el que hi havia que fer a la Diputació per a obtindre algun tipus de suport per als municipis i després uns criteris poc clars. Jo crec que si alguna cosa se va aconseguir important la legislatura passada precisament va ser l'objectivitat, els volcar recursos als municipis per a que se prioritzen els projectes que són més importants per a cada municipi i esperem, això quasi que seria un desig per al proper any, esperem que això se pugui revertir. Això és el que defensarem des del Partit Socialista. Sempre hem sigut un partit que ha cregut en els municipis, perquè al final això estem parlant, com tu me preguntaves abans, això afecta el dia a dia dels nostres veïns i veïnes, no estem parlant així de grans paraules o de plans o de tal, no, estem parlant de que això al final afecta el dia a dia dels nostres veïns, i els nostres veïns i veïnes necessiten uns ajuntaments cada dia més forts. Moltes gràcies per vindre a Cadena Ser Maestra. Com sempre dic, teniu els micròfons oberts però quan vulgueu vindre, i esperem que tot el que hem parlat aquí arribi a bon port. Moltes gràcies, i si me permets per acabar també sí que volia fer una referència a una problemàtica que ens preocupa des del Partit Socialista, que és tot el que té que veure en l'àrea social, en l'àrea de benestar social, tant des de la part, podria dir, municipal, des de la part de Morella, però també a nivell global. Crec que en aquests moments, si uns serveis s'estan ben atacats, precisament són estos. Morella, en este any i mig, té un centre de dia paralitzat, una ampliació paralitzada, que ja s'anava a fer en breu, i això no s'està ni reivindicant per part de l'Ajuntament ni per part de la Generalitat Valenciana, s'està fent res, però a nivell global ho estem veient. Fico l'exemple del meu poble, però podríem estar parlant de tots els serveis socials dels municipis, de moltes infraestructures a nivell social que fan falta i han quedat paralitzades, des de centres de salut, com coneixeu bé així en el Baix Maestrat, centres de dia, residències, i sobretot tots els equips de base de serveis socials. Des d'ací sí que vull llançar també un suport a ells, tant des de les Corts, me consta que el Partit Socialista ho està defendent, i també des de Diputació, perquè ahir la Diputació, molts de contrats programa per als serveis socials, els municipis xicotets els tenim a través de Diputació, i mos preocupa que ara, d'ací poques setmanes, comença l'any 2025 en una davallada de recursos importants en aquests serveis que jo crec que no podem tolerar i hem de defensar. I sí que volia acabar en aquest missatge, perquè crec que és un servei important per a tots els veïns i veïnes. Moltes gràcies, i estarem molt pendents de veure com va estar en 2025. Molt bé, moltes gràcies. És un plaer.